Ens organitzem de forma assembleària i rebem el suport de diversos col·lectius i associacions de tot tipus, que demanem la paralització immediata del projecte de l'alta tensió d'Ontinyent, quan Ruig al coll, perquè revisen les necessitats energètiques reals i s'obriga un debat sobre les opcions i alternatives existents. En cas que aquestes noves demandes energètiques foren necessàries, exposem que és imprescindible que es prioritzi un estalvi energètic com a punt de partida i s'aprofiten les xarxes elèctriques ja existents, en compte de construir-ne de noves. Per què? Les raons de salut, ja que nombrosos estudis científics han demostrat que aquestes instal·lacions poden provocar greus malalties com leucèmia, càncer de pell, de pulmó i cerebral, mal de cap, alteració de la son, al·lèrgies, cansament, malestar físic, general, depressió, impotència, amnèsia, catarates, falls prematurs, problemes de cor, Alzheimer, etc. Perquè la OMS de protecció de flora i fauna, els corredors del Rossat i l'obertura de noves pistes es necessiten per les obres accelerin el procés de desertització i erosió del sòl, especialment en aquells llocs on ja han sigut cremats, recordem l'incendi de setembre. A més, les torres són especialment perilloses per a les naus, causant morts per impactes i electrocucions. Per què? Raons de seguretat i prevenció d'accidents. Aquestes línies tenen risc de provocar incendis forestals i electrocucions. Per què? Proteccions a vivendes i paràsits de protecció forestal. Ja en el seu moment, els ajuntaments al·legaren que aquest traçat està pròxim a nuclis edificats com és el Valle de la Salut d'Albaida. A més, l'actual traçat podria afectar greument espais protegits i altres de gran valor patrimonial i paisatgístic, com la microreserva de la Cobalta, la part del Parque, el Castellón i el paratge Orquilla Ocla. Per què? Millora de la qualitat de vida en les nostres localitats. Amb aquesta línia hi haurà un greu deteriorament ambiental i visual. A més, aquest tipus de línia causarà restriccions al que hemos actuat. Fijar, córrer, anar a buscar braços, anar a caçar, canviant per sempre el paisatge i la qualitat de vida que dona una alternativa i lliure d'aquestes intromissions. Per què? Rebutgem la manca de transparència i la imposició. No s'ha demostrat exhaustivament unes necessitats locals de subministrament energètic que només es poden cobrir amb aquest projecte. Per tant, caldria un estudi de les necessitats energètiques d'una forma més transparent i adequada, permetent-nos decidir què volem fer. A més, en tot el procés, els habitants dels barris afectats no han sigut en cap moment consultats ni informats. Una actitud impròpia d'un estat suposadament democràtic. Exigim que es reconegui el dret de veto per als municipis afectats que no estan d'acord amb la imposició de projectes d'aquest tipus. Per què? Rebutgem les irregularitats. No s'ha tingut en compte els diversos informes d'impacte ambiental emesos pels serveis forestals de conselleria i pels ajuntaments afectats. Tot ells desfavorables. No s'ha presentat l'informe després del incendi de setembre. A la mateixa concessió administrativa es diu que s'haurà de fer un nou informe en cas de canviar les condicions ambientals. No ha canviat cal, l'incendi va ser pràcticament igual. No? No. No ha sigut igual, no. No es complet ni s'ha posat en pràctica la nova llei d'estratègia territorial del Consell de la Generalitat que preveu la utilització dels corredors d'infraestructures per a aquest tipus d'instal·lacions, minimitzant l'impacte sobre el territori i el paisatge. Apostem per un model econòmic i social no malgastador. Som conscients que aquestes infraestructures són el resultat de la imposició d'un determinat model econòmic i social basat en la producció industrial, la sobreexplotació del territori i el consum il·limitat de tot tipus de mercaderies en un món cada cop més limitat. Però la naturalesa no entén d'economia i ja comença a passar-nos factura, sense poder regenerar el que va perdent-se. Una vegada immersos en aquest desastre, tinguem més pensat
és prendre el pedal del tren i conscienciar-nos de la nostra corresponsabilitat i la distribució del territori. Encara estem a temps de canviar i deixar alguna cosa per als que vinguin darrere. En definitiva, demanem que s'aturi la construcció de forma immediata la línia d'alta tensió del Tinú Buenos Aires, perquè volem pobles vius. Moltes gràcies.